He decidit acceptar el Challenge Indústria de la Juliana i avui seré tècnica en ciberseguretat per un dia. Anem al Logitech a que ens ho expliquin tot. Som-hi! Hola. Hola. Què tal? Bon dia. Benvinguda a Logitech. Nosaltres som una empresa que ajudem els nostres clients del sector industrial a la generació i explotació de dades de temps real. I avui aprendràs com a tècnica de ciberseguretat a fer-ho de manera cibersegura. Vinga, som-hi. Molt bé, gràcies. Bé, Clara, doncs tenim un repte de ciberseguretat, que és, tenim una estació de tractament d'aigües potables que tenen problemes amb la seva xarxa industrial. La planta és aquesta, on hi ha diferents mecanismes per purificar l'aigua, i ens comenten que tenen problemes de xarxa, que hi ha descomunicacions i que hi ha processos que no els acaben de funcionar bé. Per tant, hem de tractar d'agafar la seva arquitectura de xarxa actual, que és aquesta, i veure com garantir la disponibilitat, una confidencialitat de la informació i la integritat de les dades que circulen per aquí dins. Som-hi? Som. Doncs, bueno, Clara, doncs mira, aquí tens un boli. I apa, comencem a dissenyar xarxes industrials. Molt bé. Llavors, per fer-ho, seguirem la guia de la IEC 62443. I llavors, el que et demanaria per començar a fer el disseny és dibuixar les diferents zones industrials, que t'avanço que serien 4. La part de baix hi ha els controladors, que són aquells dispositius que controlen les màquines que fan el procés, representant els PLCs o els controladors de la maquinària. Molt bé. A continuació, hauríem de dibuixar aquells equips que estan supervisant i agafant dades d'aquests PLCs, que això són ordinadors. I després tenim un altre tipus d'equips, que són els, on estan els operaris, que són les pantalles visualitzadores, els viewers, que li diuen, no? Llavors tenim aquí un parell de pantalletes. Finalment, sortiríem de la planta industrial i aquesta planta industrial, tota aquesta informació, ha de fluir cap a la part més corporativa de la companyia. Llavors, el que muntaríem aquí serien, doncs, una altra vegada, servidors de traspàs de dades. Vale. I finalment, aquí podem dibuixar un nuvolet, que significaria, doncs, el resta de xarxes corporatives de la companyia. El que hauríem de fer és connectar-los. Hem de posar cables perquè la informació, doncs, d'alguna manera, viatgi. Vale. Doncs, molt bé. Quan tenim això ja muntat aquí en format paper, ho anem a passar en un format més digital i més ordenat i tindríem aquest resultat. Una xarxa, doncs, completament cibersegura i redundada. Vale, David, tot això és molt bonic, però hi ha alguna manera de veure-ho, com de palpar-ho, que sigui com real? I tant que sí. Tenim aquí una maqueta preparada i podem ensenyar els dispositius físics perquè es puguis tocar i veure. Vale. Doncs aquí tenim un exemple d'infraestructura que hem passat del paper a la realitat, amb equips industrials de veritat. I l'hem muntat de tal manera que és cibersegura i d'alta disponibilitat, de manera que està tots els elements redundants. Vale. D'aquesta manera, el procés que tenim aquí, que s'està monitoritzant, si hi ha fallades, no es tenen per què entrar. Vale, o sigui, per exemple, si jo... A veure, si jo desconnecto aquí, i això representa que hi ha hagut algun drama... Sí, doncs el sistema no passa res, perquè el sistema segueix treballant com si no hagués passat absolutament res. Vale. Per exemple, tenim aquí un sistema de monitorització on ens indica l'enllaç que ha fallat. Vale. Vale, si ho tornem a connectar, vale, doncs es torna a posar tot bé. I tot bé. I tot perfecte. I el procés no s'entera. Vale. Que és l'important, el que es busca en les xarxes industrials. Vale. O sigui, és cibersegur. Sí, cibersegur i d'alta disponibilitat. M'he sentit molt poderosa tenint la ciberseguretat a les meves mans. Hi ha professions que no estan gens visibilitzades i això no pot ser. Per tant, li llenço al LOM el repte de ser, per un dia, tècnic d'experiències digitals d'usuari. Jo, mentrestant, vaig a un cafè.